comarques.doc. La Cerdanya és una plana elevada situada als Pirineus axials. La Serra de Cadí separa la Baixa Cerdanya del Berguedà i el Ripollès. I l'Alta Cerdanya, a dins de l'estat francès, limita amb el Capcir i el Conflent. La Cerdanya, gràcies a la riquesa paisatgística que té, és una de les comarques més boniques de Catalunya. Josep Pla deia que la Cerdanya produeix una sensació d'amplària, d'elevació, de lluminositat i de llibertat. Els seus cels són esplèndids, el seu aire és fi i els seus paisatges tenen una tendresa entranyable. Les panoràmiques són extremadament belles, però els detalls les igualen i de vegades les superen. Es divideix en dues parts ben diferenciades, la muntanya i la plana. Com que té una orientació molt singular d'est a oest, que la diferencia de les altres valls del Pirineu, hi trobem un clima assolellat i molt més sec que el d'altres comarques pirinenques. Les aigües del Segre travessen la comarca de cap a cap, passen a través de turons i engorjats, i reguen els prats i els conreus. Els arbres de ribera estableixen els límits dels camps i formen una combinació de colors i volums. La Cerdanya està envoltada de muntanyes que gairebé arriben als 3.000 metres. Al nord de la comarca destaquen el Puig Pedrós i la Tossa Plana de Lles. Al sud, escarpada i majestuosa, trobem l'abrupta Serra de Cadí. Gràcies a les parets calcàries i canals, aquesta serra s'ha convertit en un referent, tant de la comarca com de Catalunya. A l'alta muntanya hi trobem el prat alpí amb els avets i els boscos espessos de pi negre. A mesura que anem baixant, anem trobant escampats el boix i el ginebró amb les seves formes característiques. A la tardor, els boscos s'omplen de bolets de tota mena que són la delícia de la cuina ceretana. A la plana, un dels aspectes més importants és, sens dubte, l'agricultura, que juntament amb la cria de bestiar, constitueix la base de l'activitat econòmica tradicional de la vall. Els embotits, elaborats de manera gairebé artesanal, són un dels menjars més apreciats. En les últimes dècades, la Cerdanya s'ha consolidat com a destí turístic i de segones residències. L'obertura del túnel del Cadí hi ha contribuït significativament, perquè ha desenvolupat de manera molt important la indústria de la construcció i el sector serveis en general. El municipi de Montellà i Martinet el trobem situat a peu de carretera i al costat del riu. El poble de Martinet és el nucli més dinàmic i turístic d'aquesta zona i un lloc especialment recomanat per pescar-hi la truita. Des de Martinet, per sobre del marge esquerre del Segre, veiem l'atractiu perfil del poble de Montellà de Cadí, dominat per l'església romànica de Sant Genís. Més amunt de Montellà i Martinet, sota la Serra de Cadí, hi ha el santuari romànic de la Mare de Déu de Bastanist, que és un antic lloc de pas per anar cap a Gòsol. Als peus del Cadí trobem el poble d'Estana, envoltat de boscos i pastures. Gràcies a la situació privilegiada que té, des d'Estana tenim una visió immensa de la serra. També és una de les vies d'accés principals al Parc Natural del Cadí-Moixeró. El Parc Natural del Cadí-Moixeró va ser creat per la Generalitat de Catalunya l'any 1983. Té una extensió de 41.342 hectàrees que ocupen part del territori de tres comarques,
la Cerdanya, el Berguedà i l'Alt Urgell. A la part central del parc hi ha els pics més alts, com el Puig de la Canal del Cristall. El coll de Tanca la Porta separa la Serra de Cadí de la del Moixeró. Aquesta última no és tan espectacular, però té una flora i una fauna molt diversa. Al parc natural s'hi poden fer innombrables excursions a peu. A sobre d'Estana, val la pena caminar fins a l'ampli Prat de Cadí, on gairebé es poden tocar les cingleres més altes i nevades. L'ascens al pic de Coma Bona, des del Pas dels Gusolans o a les penyes altes de Moixeró, són algunes de les excursions més recomanables. Als vessants més septentrionals, sota el pic de Coma Bona, les parets altes del Cadí davallen cap a Prat d'Aguiló, de gairebé 2.000 metres, on el Centre Excursionista de Catalunya hi va fer un refugi l'any 1927. Actualment s'hi pot arribar amb cotxe. Al parc hi trobem boscos alpins de pi negre, pi roig i avets, i una fauna de gran interès. La Serra de Cadí és un refugi de rapinyaires. Sovint els podem veure planar sobre la vall. I d'una de les poblacions d'isards més importants de Catalunya, gràcies als esforços per protegir aquesta espècie. Des de Montellà i Martinet, a través d'una carretera de pendents i revolts molt pronunciats, arribem al municipi de Lles de Cerdanya. A mesura que anem pujant, anem trobant pobles petits, com Travesseres, que conserva la fesomia rústica dels pobles de muntanya. Des d'Arànser, situat a 1.493 metres d'altura, arribem als Estanys de la Pera, situat sota el coll de Perafita. Lles de Cerdanya és un poble agrícola i ramader i ha experimentat una revifada gràcies al turisme que hi han portat les pistes d'esquí nòrdic. En aquest entorn, el refugi Cap de Rec esdevé un punt de trobada emblemàtic per als excursionistes. Des de Lles de Cerdanya, en direcció a Viliella i per una pista forestal, ens endinsem a la Vall de la Llosa, una de les més boniques de la Cerdanya. El salt d'aigua del molí es mereix un moment de repòs. Des de Cal Jan de la Llosa, resseguint el riu de la Llosa, podem arribar caminant fins al refugi dels Esparvers. Dirigint-nos cap a Bellver de Cerdanya, ens desviem cap al poble de Prullans, situat al marge esquerre del Segre. Se l'anomena el Mirador de la Cerdanya, perquè com que està situat al vessant de la muntanya, des de Prullans tenim una de les millors vistes sobre la plana i la Serra de Cadí. El castell de Prullans, d'orígens molt antics, va ser el centre de la baronia de Prullans al segle XI. Encara en queden algunes restes al costat de l'església romànica de Sant Esteve. A Prullans s'hi va instal·lar un dels primers càmpings de Catalunya. I s'hi poden tastar plats típics de la comarca, com el trinxat i el tiró amb naps. A la conca alta del Segre, al centre de la comarca, trobem Bellver de Cerdanya. És un dels municipis més grans i importants de la comarca perquè és fruit de l'agregació de 16 pobles. El nucli antic és d'origen medieval i hi trobem els característics carrers i les cases de pedra. En destaquem la plaça major porticada del segle XIV.
Des de la placeta de l'Abat Oliva hi ha un bon mirador sobre la vall. Trobem petites esglésies romàniques escampades pel municipi, com la de Sant Julià de Pedra, a dalt de la roca, des d'on hi ha una vista fantàstica. La de Sant Marcel de Bor, en un emplaçament bucòlic entre prats i conreus. O la de Santa Eugènia de Nadellà, amb el campanar inclinat tan característic. La més gran de la comarca és l'església de Santa Maria de Talló. Es considera la catedral de la Cerdanya i tradicionalment ha estat el centre religiós més representatiu de la vall. La torre fortificada de Cadell, a prop de Badés, també és d'origen medieval. El poble de Bor, conegut per les famoses coves, s'hi elaboren bons productes artesanals derivats de la llet, com iogurts, mató i formatge. A prop de Bor, a Riu de Pendís, s'hi conserva una església romànica al vell mig del poble dedicada a Sant Joan Baptista. Des de Riu de Pendís és recomanable pujar fins al Coll de Pendís per contemplar unes panoràmiques meravelloses i arribar fins al refugi del Serrat de les Esposes. A la Solana i en direcció a Puigcerdà val la pena aturar-se a Ger i visitar el municipi agregat de Saga, l'església romànica de Santa Eugènia. Des d'allà ens desviem cap a Meranges, que és un poble típic d'alta muntanya, amb cases antigues de pedra i cobertes de pissarra. En el terme hi ha dos circs glacials, on trobem els estanys dels Engorcs i de Malniu. Des de Meranges, seguint una pista forestal, arribem amb cotxe fins al Pla de Tartarès, on hi ha el refugi de Malniu i un estany. Des d'aquí podem arribar a peu fins a l'estany de Malniu. I els més excursionistes poden pujar al Puig Pedrós, el pic més alt de la Cerdanya. Tornant cap a la plana des de Meranges, trobem el terme de Bolví, que ens ofereix un exemple del creixement residencial més antic de la comarca. El club de golf que hi ha a la vila va promoure la consolidació d'un conjunt de xalets molt tranquil en què la vegetació ens mostra tots els matisos característics de cada estació. Del nucli antic de Bolví en ressaltem l'església de Santa Cecília, d'origen romànic. Antigament depenia del monestir de Cuixà. Sortint de Bolví i abans d'arribar a Puigcerdà, ens desviem a l'esquerra cap a Guils de Cerdanya. Des del poble de Guils de Cerdanya, que està força restaurat, podem admirar una panoràmica extraordinària de la Cerdanya i de la Serra del Puigmal. Sant Esteve de Guils és un dels exemples més significatius del romànic ceretà. Els capitells de la portada, que estan decorats amb motius vegetals i del bestiari, mostren les inquietuds estètiques de l'alta edat mitjana. Al nord del terme hi ha les pistes d'esquí de fons de Guils Fontanera, on l'esquiador es troba entre unes perspectives i uns boscos magnífics.
La vila de Puigcerdà, la capital de la Cerdanya, està situada entre els rius Querol, Roür i Segre, i la trobem a sobre del Puigcerdà, que li va donar el nom. Al nucli antic de la vila hi ha el campanar de Santa Maria, de 35 metres d'alçària. És l'únic vestigi que queda de l'església gòtica, destruïda l'any 1936. Des de dalt es pot contemplar una vista magnífica de la vila i la vall. El patrimoni arquitectònic i cultural de la vila respon a èpoques ben diverses. En destaquem algunes cases renaixentistes i el popular Teatre Casino Ceretà. L'església del desaparegut convent de Sant Domènec, del segle XV, conserva unes pintures murals gòtiques. El lloc més emblemàtic de Puigcerdà és, sens dubte, l'Estany, que està envoltat d'edificacions de principis de segle que li donen una atmosfera bucòlica i senyorial. L'oferta comercial i de serveis de la vila, tal com es fa palès en l'ambient dels carrers, l'ha convertit en un dels centres turístics més importants de la comarca i del Pirineu. Tot i que a Puigcerdà hi predomina el sector terciari, la tradició agrícola i ramadera de la comarca està ben representada en la Fira Ramadera Anual, on es poden observar les millors races de bestiar aquí, com per exemple el famós cavall hispano-bretó de la Cerdanya. Des del punt de vista esportiu, la vila està molt ben representada per l'equip d'hoquei sobre gel, que és un dels millors de Catalunya i que té una gran afició popular. Llívia, la capital de la Ceretània romana, està situada en territori francès des del Tractat dels Pirineus de l'any 1659. Els primers fundadors no els devien passar desapercebudes les excel·lents condicions del lloc on es troba per a l'agricultura. Al Puig del Castell s'hi han trobat restes d'època romana. L'any 1528, el rei Carles V li va concedir la categoria de vila, i aquesta condició li va permetre la permanència dins de la corona espanyola després del Tractat dels Pirineus. La torre de Bernat de So, del segle XV, va complir funcions de presó. L'església de Llívia, dedicada a la Mare de Déu dels Àngels, és del segle XVI i a dins hi ha un altar barroc molt exuberant. Davant de l'església hi ha la farmàcia de Llívia del 1415. És una de les més antigues d'Europa. Durant 23 generacions, la família Esteve la va anar conservant fins que es va tancar l'any 1942. Actualment forma part del Museu de Llívia. Pots, llibres, formularis, material de farmàcia són alguns dels objectes més significatius del museu. També s'hi conserva un cordelier, o armari barroc, del segle XVIII, on es guardaven els productes tòxics i els més valuosos. La sensibilitat cultural de Llívia sempre ha estat una constant en la llarga història de la vila. Cada mes d'agost, en un marc entranyable, se celebra el Festival de Música Vila de Llívia, que s'ha convertit en una cita molt esperada per als ciutadans i estiuejants de la comarca. Al bell mig de la plana, la vall està envoltada de pastures fèrtils i de camps de conreu. Poblets, antics masos, esglésies romàniques i camins de tota mena van resseguint les antigues formes de vida que actualment encara es conserven. Tornant a enfilar cap a la Baga, en direcció a Barcelona, trobem molt ben situat el poble d'Alp.
Sota la presència majestuosa de la Tossa d'Alp, trobem les primeres pistes d'esquí que es van construir a Catalunya. Les pistes de la Molina i la Masella, que actualment estan equipades amb les instal·lacions més modernes. Realment, la instal·lació d'un baixador de la línia de tren Barcelona-Puigcerdà des del 1923 i del xalet del Centre Excursionista de Catalunya ha afavorit molt aquestes pistes. Molt a prop d'Alp, sobre el fons de la vall, veiem les torres del campanar i de l'Ajuntament de Das, que s'han convertit en un símbol del poble. Des d'aquest punt, gràcies a la ubicació estratègica que tenen, hi contemplem unes vistes magnífiques de la comarca, de la Plana Cerdana i dels Pirineus. A pocs quilòmetres hi ha Urús o Grús, com l'anomenen els ceretans. És un nucli molt agradable que encara es dedica a l'agricultura i a la ramaderia. En les últimes dècades s'hi han construït algunes segones residències que conviuen tranquil·lament amb les cases de pagès. A prop d'Urús, a 1.700 metres, és recomanable fer l'excursió fins al refugi del Cortal d'en Vidal. Aquest jardí massa gran, tal com l'anomenava Santiago Rusiñol, s'ha convertit en els últims anys en una de les comarques amb més renda per habitant de Catalunya. La Cerdanya és una comarca emprenedora i equilibrada que estima el seu patrimoni i que en té cura. Pobles, llogarrets i esglésies romàniques són el testimoni d'un poblament mil·lenari que ha sabut conservar la seva identitat. La profusió d'esglésies medievals ens evoca la intensitat del procés de cristianització d'aquesta comarca, que va ser un dels llocs de pas dels pelegrins que anaven cap a Santiago de Compostela. El paisatge de la Cerdanya, esquitxat de magnífiques panoràmiques i de petits racons entranyables, ha captivat poetes i escriptors de totes les èpoques. Avui, la Cerdanya és un dels refugis preferits per a tots aquells que volen trobar un espai de repòs, bellesa i serenitat.